A València, la devoció per la Mare de Déu dels Desemparats se sent avui a la Basílica. Des de les 6:30 del matí està en marxa el besamans. A hores d'ara la participació ja apunta que serà de rècord. A migdia ja havien passat pel temple 12.000 persones. Des de la primera claror del dia i fins ben entrada la matinada, així veuran avui la plaça. El besamans a la Mare de Déu és un degoteig continu de milers de devots. Casi 3 horas, por ella lo que haga falta. Además es el día en que la tenemos cerquita y hay que venir. Hemos abierto este año antes, a las 6:30, y no ha parado. Calculem hasta este moment unes 12.000 persones. I jo crec que si duem este ritme anirem vora dels 35.000. I tot i que la temperatura màxima d'avui ronda els 24 graus, que no és excessivament alta, els nivells de radiació solar són similars avui als de finals de juliol. Per això cal vindre preparat. El agua y el abanico. Si no, por esto no aguantamos, a ver. Hay que protegerse porque si no la Cruz Roja nos tiene que asistir. Pero bueno, ho portem bé. La patrona estrena avui este mantell de seda groguenc amb lli gris i acabats en plata i als seus peus, a més de besos, arriben històries personals. Que lo proteja, sobre todo. Igual que a mí, en mi vida siempre me ha protegido lo mismo. Me caso el 10 de agosto aquí en la Basílica. Es que mi futuro marido fue escolar. Estoy pendiente d'unes proves i, bueno, tinc que demanar-li. Muy emocionante, porque llevo mucho tiempo queriendo tener hijos. Demanar o agrair, tant se val. Les portes de la Basílica avui no tancaran fins que quede un fidel que vulgui entrar.